Bona part dels alumnes que s'han apuntat aquest any a l'Escola de Flequers de la Garrotxa busquen justament sortir de l'atur. Són el doble que l'any passat. Els responsables de l'Escola de Flequers i Pastissers d'Olot respiren tranquils al veure que no hauran de tancar portes com preveien fa uns mesos, sinó tot el contrari, ja que tenen totes les places cobertes. El context de crisi actual ha fet que la gent estigui més disposada a aprendre de primera mà aquest ofici, que tot i estar ben remunerat, obliga a treballar de nits. Dius, mira, hem gastat tant de farina, tant d'aigua, tant de llevat, val això. Si ho venem, aquest producte val tant. Llavors comencen a obrir els ulls i diuen, home, tampoc és tan dolent això. És sacrificat, això sí. Això ja els ensenyo jo el primer dia que és sacrificat, perquè les altres feines normalment són 5 dies a la setmana, aquestes són 6. Els 12 alumnes actualment inscrits, d'edats compreses entre els 16 i els 50 anys, són majoritàriament de diferents municipis de la Garrotxa i busquen en l'ofici del pa una sortida al món laboral. Eso es por la crisis, hay que reinventarse, porque si no, tendremos un oficio, es un poco jodido. Entonces, hay que buscarse la vida de alguna manera. D'altres ho veuen una alternativa als estudis. Porto fa un any i mig que no m'agrada estudiar i m'han dit si vols treure't i acreditar, vés a aprendre un ofici i vas per la tarda a l'institut. Cada any, com a mínim un alumne de l'escola s'ha introduït en el món laboral com a autònom.